Vivim en un món on existeix un ideal de bellesa que marca allò que és normatiu i desitjable, uns cànons impossibles d'assolir i que influeixen en la nostra autoestima corporal i, per tant, en la nostra sexualitat. A més, aquests complexos creats fa que dediquem temps, esforç i diners a arreglar el nostre cos. Sols teniu que veure la quantitat de filtres que existeixen a les xarxes socials i tot això afecta el nostre plaer, ja que estem més pendents d'allò que no acceptem que de les nostres sensacions eròtiques. Aquesta realitat, si bé també afecta els xics, impacta d'una forma especial en les xiques, sentint-se més pressionades per construir un cos perfecte. Fixeu-se en la frase «para presumir hay que sufrir», una frase molt popular, que representa l'obsessió imposada d'assolir un cànon de bellesa inventat, fins al punt de maltractar els nostres cossos. En definitiva, constantment ens arriben missatges que qüestionen el nostre cos, però jo crec que allò important és construir una base d'acceptació i autoconfiança, sabent que tots els cossos tenen encant i lo meravellós són les diferències en cadascun d'ells. Aquests ens fan úniques i ens permeten sentir i viure tot allò que desitgem. Per últim, vos convide a que observeu el vostre cos, exploreu el que us agrada d'ell i allò que no tant, per acceptar-lo i estimar-lo tal com és. La sexualitat requereix d'un procés de descobriment i aprenentatge, i conèixer el nostre cos i estimar-lo és el primer pas per gaudir d'ella.